How you doing? Here studying for the exam that I have tomorrow. And you? Good. I mean, tired. I've been studying all day, so... Hola, mama. La veritat és que m'agradaria molt poder venir. Ja saps que m'encanta el Nadal. Em porta moltíssims records. Anar a veure els Reis Mags arribant al port, seguir la cavalcada i recollir molts caramels. Les hores jugant al parc de Nadal amb els amics o aquelles tasses de brou tan calentet amb el fred que fa. M'imagino poder voltar per Salou i veure els aparadors de les botigues tots ben decorats, que cada any són més macos. Anar a fer les compres i aprofitar per anar descobrint una a una totes aquestes figures tan divertides que hi ha repartides pels carrers i fer-se fotos amb elles per enviar-les als amics. Fer un passeig per la platja o prendre un cafè mentre esperem que es faci fosc per seguir donant tombs pel centre i el nucli antic veient les llums de Nadal diferents a cada carrer, amb tant de color, donen tanta vida. Arribar a la Masia Catalana i endinsar-se en la màgia del campament de Nadal, gaudint d'aquell ambient tan especial i veure l'il·lusió tan gran i la cara de felicitat dels nens i les nenes. I ja al capvespre acabar sopant en algun restaurant amb encant i ple de racons acollidors. A més, m'han dit que enguany han plantat un arbre de Nadal espectacular, amb música i una animació fantàstica, i que tothom s'atura a veure'l i al·lucina, sobretot els més petits. Déu-n'hi-do la festassa que deurien muntar el dia de l'encesa de llums. Quina alegria porta el Nadal als carrers, a les botigues, a tot arreu. Saps què, mama? M'ho he pensat i sí, aquest Nadal el passo a Salou.